La Pobla del Duc acollia aquest dissabte, dia 22, la 41a edició de la Festa de les Danses de la Vall d'Albaida, una de les representacions de balls de carrer més antigues de les nostres terres. Una festa organitzada pel grup de danses Esparti Beta, amb la col·laboració de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida i l'Ajuntament de la Pobla del Duc. Encara que estava previst que la festa es celebrarà el dia 15, a causa del mal oratge, l'acte es va ajornar fins aquest dissabte, quan el sol va acompanyar els centenars de balladors i balladores que es van reunir a la Pobla del Duc i a tots els veïns, veïnes i visitants que fins allà es van apropar. 41 anys són molts anys, la Mancomunitat sabem que ja té 30 anys, i realment el que és la dansa és un reflex de la nostra cultura, de les nostres tradicions, i la nostra obligació com a persones que estem així i que fem poble és que això se mantinga en el futur, i la veritat és que estem molt orgullosos de que la Pobla aculli enguany aquesta edició. A partir de les 5:30 de la vesprada, ballarins i ballarines procedents de Quatretonda, Ontinyent, Bèlgida, Llutxent, L'Olleria, Castelló de Rugat, Alfarrasí, Aielo de Malferit, Benigànim, Bellús, Albaida, Agullent, Montaverner i la Pobla del Duc van omplir els carrers de la localitat de música, ball i colorit. Tan important com és aquesta manifestació de cultura al carrer, tan característica com són les danses de la Vall d'Albaida. De la part de la Mancomunitat hem estat sempre ahí donant suport a esta dansa i, de fet, així en la Pobla, l'anfitrió, el nostre president de la Mancomunitat, que també alcalde de la Pobla, al qual a ell, al grup de danses organitzador, vull donar la més sincera enhorabona per esta organització de l'acte i que tot i les inclemències ha eixit com toca. Una vegada finalitzades les danses, el Parc Carles Canut acollia un sopar de germanor. En acabar, hi va haver una disco mòbil amb una primera part amb balls tradicionals i una segona part amb música més actual.